avui estem contents perquè la veritat premiar, distingir a una empresa que porta 128 anys fent feina és molt important i nosaltres això ens omple d'alegria, no? Perquè són 128 anys en els que has estat contribuint, has estat al final fent país i això té una importància molt gran, no? I a més perquè això suposa que han superat tota una sèrie de dificultats, d'inconvenients, de problemes, perquè de problemes a la vida n'hi ha i en el món de les empreses encara n'hi ha més, però se n'han sortit, no? I a més, i com ho han fet? Doncs a base, bàsicament, d'innovació, de buscar nous productes, de buscar noves formes d'arribar al client i de satisfer el client, no? I a més, amb un producte com el xuxo, no? Més content d'estar, no? Perquè el xuxo, que diguem, d'alguna manera s'ha convertit en una icona de Girona, ens omple d'orgull veure que un producte tan bo com aquest doncs s'identifica amb la ciutat, no? I avui estem aquí amb motiu de que la Cambra de Comerç, junt amb un programa que fa amb la Diputació de Girona, doncs se'ls ha vingut a donar una placa de reconeixement a la tasca feta en aquest món del comerç, en el món de la petita indústria, doncs per 128 anys que els Castelló estan fent xuxos a Girona. I jo com a alcalde, igual que vaig fer fa 2 anys i mig quan es va inaugurar aquesta instal·lació, doncs venir a donar les gràcies i felicitar-los per aquests 128 anys, però per aquesta aposta clara per Banyoles. Això va ser una aposta personal que, com totes les apostes, a vegades té els seus riscos. Jo ja els havia valorat, pensava que es tenia que fer alguna per al xuxo, perquè ara poder s'està identificant bastant, però jo quan vaig començar fa 25 anys enrere a pensar en fer coses del xuxo és perquè detectava que alguna cosa estava passant. Una aposta nova perquè el xuxo revisqués i a partir de llavors no hem parat. Però el fet que nosaltres només fem un monoproducte amb diferents sabors ens permet fer-ho d'una manera artesana, però al mateix temps optimitzant els nostres recursos. Aquí no hi ha màquines, aquí hi ha persones. Aquí la màquina que tenim gran és perquè fa la pasta, però amb un obrador petit hi ha la mateixa, però un petit. Tenim una fregidora, una sí, no, 2, grans sí, però és el mateix, no hi ha màquines, aquí hi ha persones i hi ha una optimització dels recursos. El que busquem és que, a més, sigui una feina agradable fins i tot, que no estigui dins catalogada de monòtona, i nosaltres amb això el que hem creat ha sigut un espai de treball superagradable, supermaco i que la gent ho pugui gaudir també. Els anys van passant, les dificultats hi són, però les ganes també hi són. I nosaltres, Castelló, ja vaig tindre l'oportunitat d'acompanyar la meva àvia a recollir el del 100 aniversari. Avui la meva mare ha recollit el del 125 o més de 125 i aquí seguim, o sigui esperem que algun dia algú m'acompanyi a mi a recollir el del 150, no?